L'última parada de la delegació municipal és Nova York, la ciutat dels gratacels i, diuen, la més cosmopolita del món, com ho és la sala de l'Ajuntament on el govern municipal pren les decisions i on Michael Bloomberg ha rebut Xavier Trias, una sala oberta on hi conviuen treballadors municipals i polítics, tot un símbol de transparència. En una reunió de mitja hora, els dos alcaldes han parlat d'ocupació, de turisme i també de Barcelona. Aquí hi ha un orgull envers Barcelona i un sentiment de simpatia i de reconeixement a la ciutat de Barcelona, que és molt impressionant i que jo crec que ens ha de fer estar feliços i de veure el futur amb optimisme. Tot ha seguit el guió, excepte quan Michael Bloomberg ha preguntat pel debat sobiranista. Xavier Trias li ha respost això. Si hi havia més separatistes o no? Jo li he dit que sí. I en el capítol de regals protocolaris, Trias s'ha endut una poma símbol de la ciutat nord-americana. A la reunió també hi ha estat present Barcelona Global, una iniciativa civil que col·labora amb l'Ajuntament per vendre junts la marca Barcelona a l'estranger. La forma en què la coneixen és sobretot molt relacionada amb el turisme. Hi ha el que ens agradaria a Barcelona Global i que compartim amb l'Ajuntament és pronunciar cada vegada més els ingredients de la ciutat que són relacionats amb l'activitat i el business en general. I encara més contactes, la delegació catalana s'ha entrevistat amb representants del sector del turisme per potenciar Barcelona com a ciutat de congressos.